Què s'ha de fer quan les tomaqueres comencen a créixer? Doncs s'han d'entutorar. Si vols saber com fer-ho, queda't, que t'ho explico. Per començar, traiem aquestes trampes cromàtiques que, com podeu veure, aquí s'hi han atrapat unes quantes mosquetes, d'aquestes de la humitat. I bé, veiem aquí l'espai que tenim entre l'all i la cantonada i és on posarem el primer tutor. Sí, una canya, que pot ser de bambú o realment pot ser un pal, així de llarg, perquè les tomaqueres creixen molt cap amunt. I necessitem cordell per poder-les lligar. Posarem els tutors en creu i ben a dalt ho lligarem bé, fent moltes voltes. I aquí veieu com el pal del mig l'he fet a base de pals de pinxos de tota la vida, amb una mica de celo, i aquí veieu com tornem a lligar-ho perquè quedi tot ben estable. Penseu que si fa vent en un balcó, volem que aguantin perquè la tomaquera aguanti, oi? I podeu veure com vaig fent volta per un costat, per dalt, per baix, i vaig lligant i fins que quedi així, ben fort. Veieu? És bastant alt, però amb això en tindrem de sobres. I ara aprofitem per agafar una miqueta de julivert, que farem servir per cuinar avui. I veieu que fresc està? Boníssim! Com que les tomaqueres encara no són prou altes, els hi poso un tutor vertical i veieu que lligaré, però no apretaré que estigui ben fort amb la tija, no, sinó que deixaré una mica d'espai. I aquí veiem un petit xupon, que en principi s'han de treure, perquè si no els tomàquets no sortiran tan grossos com podrien sortir. Veieu que es mou cap al lateral i surt pràcticament sol. Però vaja, això podeu anar mirant. Jo els de baix els trec tots. Fins i tot també alguna de les branques més baixes s'hauran de treure perquè transpiri més l'aire. A més, com que vaig posar-hi les pastanagues i els alls, millor que hi hagi menys fulla a sota per evitar fongs i tot. I aquí veieu els xerris, que estan com una selva. Hi ha xerris per tot arreu, floretes també per tot arreu. I aquí veieu com vaig deixar 2 xupons i aquí cap, per provar, aviam quina dona més fruit. I veieu com ho vaig lligar amb uns claus que hi ha dalt del sostre per evitar que el vent les trenqui. Vaja, un invent, però que de moment està tirant. I aquí les 2 altres tomaqueres que ben aviat entutorarem. Quines ganes de menjar tomàquets aquest estiu!